Fem un repàs ràpid pel programa per veure les millores. En alguns apartats disposarem d'un cercador de paraules per facilitar la cerca d'un resident o alguna dada en concret. Molt més intuïtiu i fàcil d'utilitzar. Amb accessos directes visibles des de tot el programa. I el llistat de residents per planta accessible a qualsevol part del programa. Recordem el mòdul de Covid-19. Podem registrar l'estat actual del resident segons si és positiu, sospita o negatiu de Covid. Això deixarà una marca al costat del nom del resident visible en tots els apartats del programa. Segons la informació introduïda, podrem veure que en el plano d'ocupació, les habitacions estan marcades amb un color segons l'estat del Covid, on podem destacar l'estat que vulguem per veure ràpidament la situació del nostre centre. Tindrem accés a un llistat dels residents i el seu estat Covid actual. A l'apartat del mòdul Covid també disposem del registre de símptomes Covid, on podrem indicar els símptomes compatibles de Covid en el cas que algú ho sigui, i podrem també marcar el resultat de la prova PCR. Si necessitem indicar un diagnòstic específic de Covid, ho podrem fer a través de seguiments Covid.